les activitats necessàries que garantisquen als vostres fills un futur en la societat. Destacar també la col·laboració de la Diputació de València, que en els últims 2 anys ha finançat la publicació del llibret de per ells, que a través del programa també Per a nosaltres també sona, busca la integració social de persones amb discapacitat i ajuda als seus familiars. Una iniciativa que permet una visita lúdica a les instal·lacions de la institució provincials amb tallers, obres de teatre i dinars de germanor. Us animem a continuar així i a participar al 100% de la fireta que en els últims anys s'ha convertit en el preludi de les nostres festes d'agost. Esperem que aquests dies transcorreguen amb l'harmonia i alegria a les que ens teniu acostumats i que servisquen per a augmentar el nivell de consciència sobre la vostra llavor i la necessitat de sentir-se arropats com així és per tota la societat turiçana. Moltes gràcies a tot el poble de Turís i a vosaltres.